participar en les vostres jornades i aprofito també per felicitar-vos per aquests 20 anys de trajectòria, per tot el grup actual que esteu aquí empenyent i perquè penso que és superimportant que els professionals com vosaltres o els futurs professionals, perquè em sembla que esteu tots ja quasi amb un peu en un cantó i un peu a l'altre, tingueu aquestes inquietuds, això és molt important, tingueu una mirada molt més oberta de tot el que ens donen els programes de formació i d'alguna manera us avanceu a aquesta formació continuada que després ens toca a tots anar fent cadascun el seu àmbit, doncs ja abans de començar quasi a exercir. Felicitats a tots i gràcies. Jo us parlaré de la biohabitabilitat, és a dir, de com dissenyar, construir, rehabilitar espais des del punt de vista de la normativa de la biologia humana. Perquè suposo que entendrem que quan dissenyem o quan rehabilitem o quan ens construïm, és a dir, el fi últim de l'arquitectura seria que es pugui desenvolupar la vida, que puguin viure persones. Després, de vegades, penso, ja ho veurem, que l'evidència és que se'ns escapa una mica aquest fi últim i pensem en molts vectors, en molts indicadors, però justament se'ns escapa aquest vector i aquest indicador de la salut i després veurem això, com es posa de manifest. Per tant, una miqueta, la meva presentació anirà una mica sempre en considerar, tenir sempre, insisteixo, el vector salut en totes les fases de la construcció. Sí que és cert que hi ha hagut un avenç molt important en els darrers anys, sobretot amb aquesta mirada cap a la sostenibilitat, cap a l'ecologia, que el Diego amb la seva presentació ja l'explicarà molt bé i tot aquest tema que jo no hi entraré. Tenim molt clar aquest impacte que té la feina, la tasca vostra en la salut mediambiental, però va molt més enllà d'aquest impacte. Tot el que afecta el medi ambient acaba afectant a les persones. Això és un tema també que hem de tenir en compte. Quan pensem de medi ambient és el planeta en si mateix, tots els éssers vius que formen part del planeta, entre ells estem nosaltres. Per tant, i més quan ara parlarem d'espais molt més interiors. Clar, jo aquí elimino ja i descarto d'entrada i faig una creu a tot el que és el greenwashing, tota aquesta corrent que es venen projectes i coses des del punt de vista en paraules com bio, ecològic, sostenible, però que en realitat quan rasques una miqueta et dones compte que està com una miqueta encara molt verd o en aquest cas seria molt poc verd, ja m'entenem. Després, jo recordo només quins serien els principis de la sostenibilitat, on s'emmarca, i sabeu que l'any 87, des de la senyora Brunman, amb la comissió que van fer aquesta definició, que també penso que l'hem de tenir molt present. Qualsevol actuació que fem des del punt de vista, en aquest cas de la construcció, tenim que tenir en compte quin impacte té, no només ara, sinó també en totes les generacions futures. Aquest també és un punt que quan el tens integrat canvia molt la teva mirada com a professional d'escollir un camí o escollir un altre. Per això abans també el Diego deia apostem per rehabilitar, evidentment perquè és una fase que impacta menys a nivell ambiental. Partim de la base que qualsevol cosa que fem de construcció impacta, per definició. O sigui, la definició de zero impacte seria zero actuació. Després, partint d'aquesta base, qualsevol actuació que fem tindrem molt en compte realment com desglossar molt bé quins impactes tindrà per poder veure com el minimitzem en totes les seves fases, des de la fase del disseny, des de la fase de la construcció i posteriorment des de la fase del manteniment de totes aquestes estructures i d'aquests edificis. Per tant, d'entrada jo faré com dos blocs per dir-vos, no us parlaré tant de sostenibilitat, que ja ho hem fet en l'anterior xerrada, sinó que, com us deia, em centraré directament en la salut de les persones sense perdre aquest marc que qualsevol cosa que afecta el medi ambient acaba afectant les persones. Això està clar i ho hem de tenir en compte. Tot aquest tema de la salut no és que estigui de moda, però sí que realment s'ha posat com molt d'actualitat en les últimes dècades, perquè sense voler-ho o sense saber-ho o sense prestar massa atenció hem creat un ambient nou. Quan dic un ambient nou és amb 50-70 anys cap enrere estem construint amb uns materials que abans no construíem, amb un tipus d'instal·lacions, amb un tipus d'estructures que abans no es feia. L'arquitectura tradicional no sempre té molt a veure amb l'arquitectura més moderna.
Això, més que valorar-ho com a bo o dolent, senzillament hem aplicat tota una sèrie de sistemes sense considerar com ens poden impactar aquest tipus de sistemes. 50, 60, 70 anys més tard ja tenim prou dades de com impacta a nivell ambiental i a nivell de les persones. Per tant, això també és un referent que cada vegada que implementem un sistema nou, i ara després entrarem en els sistemes que ara s'estan posant de moda o d'actualitat per implementar, evidentment molt ben fonamentats, perquè l'eficiència energètica és una prioritat, hem de tenir en compte sempre, molt bé, els implementem, però com ens afectarà això a nivell de la salut. I aquest ambient nou que hem creat també porta uns estils de vida i uns hàbits nous. Els nostres pares, els nostres avis no vivien de la mateixa manera que vivim nosaltres, la relació que tenim amb els entorns, amb els edificis. Actualment ens passem pràcticament el 80-90% del dia, de la jornada, tancats en edificis. Pot ser l'escola, pot ser la universitat, pot ser l'oficina o inclús pot ser casa nostra, perquè ens passem també, diríem, un terç del dia ens el passem a fora, a l'oficina o a la universitat, un altre terç al dormitori perquè anem a descansar. Per tant, aquell concepte que tenim del medi ambient com impacta la salut de les persones canvia una miqueta. I ja potser aquest medi ambient, que també és molt important, de portes i finestres cap a fora, ens hem d'ubicar de portes i finestres cap a dintre. Perquè si ens ha d'afectar algun medi ambient serà aquell que d'una forma natural estem més exposats. I actualment la població nostra, occidental, està més exposats a l'espai interior. Es passa pràcticament el dia en els edificis. Per això, la importància de la connexió entre l'edificació, o l'arquitectura, i la salut. Justament pel temps de permanència que les persones estem a l'interior dels edificis. I aquest aspecte per mi és clau i dona el valor a la vostra tasca. És a dir, vosaltres amb la vostra actuació podeu ser actors, podeu ser agents de salut. En cada una de les mesures que preneu quan esteu dissenyant, quan esteu projectant, o si feu rehabilitació, quan esteu diagnosticant, fent una diagnosi de l'edifici per veure quines implementacions fareu, aquesta mirada de salut, podeu actuar com a actors de salut, sapiguem que les persones, com que estaran un 90% a l'interior, doncs fer uns espais que no incorporeu agents que puguin acabar malmetent la salut i el confort de les persones a l'espai interior. Això que estic dient jo no és nou. Això, des dels anys 82, l'Organització Mundial de la Salut ja ho té molt ben catalogat i li anomena la síndrome de l'edifici malalt. Què vol dir? Que els edificis estan malalts? No, els edificis estan perfectes. S'aguanten estructuralment i no tenen cap tipus de problema. Vol dir que tenen algun factor que té la capacitat de crear símptomes adversos de salut a les persones que de forma habitual hi viuen o hi treballen. Per exemple, pot ser els materials de construcció de l'espai interior, pot ser les instal·lacions, pot ser el manteniment, pot ser productes que puguin, o sigui, diferents factors que puguin haver a l'espai interior, que és el que estem més en contacte, i això fa que les persones tinguin problemes de salut. Això ja dic que està molt ben catalogat. Especialment l'OMS parla de la síndrome de l'edifici malalt associat a les oficines, associat als edificis d'oficines, que serien els que d'una forma més clara es van començar a manifestar com què està passant. Fem un edifici i la gent que va treballar cada dia acaba posant-se malalta. I què passa? Quin problema tenim quan treballem o vivim en un edifici d'aquests? Doncs ja ho veieu, des de problemes molt senzillets com irritació dels ulls, de la gola, de la pell, fins a problemes potser més seriosos com tos, com problemes respiratoris, com sentir-te molt cansat, com que et costi treballar o que et costi estudiar, vull dir que el teu organisme no està bé, fins a mals de cap, i també, ja ho veieu, problemes més greus. I en blau us he posat a baix unes noves entitats que aquestes l'OMS en el seu moment evidentment no les tenia en compte perquè encara no les coneixíem, que s'han anat posant de manifest en els últims anys, que són malalties ambientals associades a aquests espais interiors, com pot ser la lipotròfia semicircular, que ara us en parlaré, perquè com a arquitectes tenim que conèixer-la, o altres temes com persones que en un espai com aquest no podrien estar perquè tenen sensibilitat ambiental. Per tant, això ho heu de conèixer com a professionals per poder evitar-ho i no crear aquests espais que tinguin aquest tipus de problemàtica. I com veieu a la caseta, tot té a veure amb aquesta qualitat de l'ambient interior que s'acaba definint per tot el que posem als acabats precisament. Com és de sèrio tot això? Doncs bé, segons l'Organització Mundial de la Salut, ens diria que del parc immobiliari que tenim, podríem dir que un 30%, si fem números alendraus, podrien estar catalogats com que tenen síndrome de l'edifici malalt. És a dir, continuem
tenint edificis que tenen aquesta capacitat de donar problemes a les persones. Clar, si tinc un edifici malalt, evidentment vol dir que tinc persones malaltes. Normalment és al revés. A través de veure persones malaltes definim i diagnostiquem l'edifici i diem aquest edifici té aquests factors i anem a veure com els corregim. Com sabem si realment aquestes coses que us he explicat que no em trobo gaire bé i que tinc aquest tipus de símptomes és perquè vaig a la universitat cada dia i aquest edifici té aquest problema o treballo en aquest despatx d'arquitectura o realment que estic malament jo, que tinc algun problema que és intrínsec. Doncs perquè quan la persona la treus, li dones una baixa, se'n va 15 dies fora, es restableix. Quan la tornes al mateix lloc, torna a patir les mateixes simptomatologies. És a dir, l'allunyes de la font, es posa bé, torna a la font, torna a tenir aquest tipus de patologies. Quin és el tractament? Eliminar la font, analitzar quina és la font aquesta que tenim i clar, això quan tinc un edifici malalt vol dir que tinc que tenir perquè es diagnostiqui un 20 o un 30% de les persones que treballaran en els vostres edificis tenen que tenir problemes per dir, mira, aquest edifici és malalt. Però en els últims anys també la bibliografia ha anat avançant i especialment a nivell els japonesos, que són els que més analitzen aquest tipus d'ambient, ara tenen un darrere, comencen a publicar ja papers que ens parlen del síndrome de la casa malalta. I aquí només que un de la família tingui algun problema de salut en relació a la qualitat de l'ambient interior, doncs ja es considera que aquesta casa, que com abans dèiem, no t'has d'hipotecar o has de pagar cada mes, et costa un cost important i que l'has feta pensant que és el canvi el millor perquè et pot anar bé, hi ha algun factor que t'acaba emmalaltint. Per tant, d'un cantó de l'altre està molt... I l'evidència és que tenim edificis que acaben d'emmalaltint a les persones. De fet, qui està estudiant molt tots aquests temes és l'EPA, l'Agència Americana de Salut Ambiental, i els últims estudis que va treure, aquesta diapositiva és una mica antiga, perquè ens diu que la qualitat de l'aire interior dels edificis pot estar entre 2 i 5 vegades més deficient que la de l'exterior. És a dir, està més contaminada a casa nostra que l'aire de fora del carrer. I a les dades actuals arriben fins a un 10%. Per tant, ens està fent com a mínim reflexionar què passa amb els edificis, què estem posant a l'interior dels edificis perquè realment estiguin, o sigui, quan valoren i quan fan estudis ens diguin que la qualitat de l'ambient interior és més deficient que la de l'exterior. Tots tenim molt clar que a l'exterior hi ha tota una sèrie de problemàtica de qualitat ambiental derivada del tràfic rodat, derivada de les partícules PM2,5, que estan molt associades amb el dièsel, és a dir, coneixem tota una sèrie de factors que els anem catalogant, però en canvi aquesta mirada cap a l'espai interior no es té gaire en compte. Jo us poso 2 factors perquè us vagi quedant. Tot el que avui veurem, que farem reflexions, té que veure efecte quan són espais de màxima permanència. No és el mateix estar en un edifici, una horeta, que passar-te 8 hores cada dia. Per això us deia treballar o a casa quan dormim. I per tant, els factors de risc actuen segons la sobreexposició. De cada dia, doncs al final t'acaben donant algun tipus de problemàtica. Clar, això dona per fer tot un temari d'un curs. És a dir, per què? Perquè els indicadors són múltiples. Perquè estem parlant de factors físics, de factors químics, de factors biològics. És a dir, biològic seria tot el que té a veure amb els microorganismes, els fongs, els bacteris, els factors físics, doncs tot el que té a veure amb l'acústica, amb la il·luminació, amb la temperatura, amb la humitat, però també amb els camps elèctrics, amb els camps electromagnètics, i els factors químics, evidentment, totes les substàncies químiques que hi ha a l'interior d'un edifici, derivades principalment de tots els materials de construcció i d'acabats d'interiors que nosaltres triem i nosaltres posem. Posteriorment també serà els de manteniment, però com a professionals aquests són els que es corresponen. Clar, penseu que fent-se com conscients que això existeix requereix veure que tots aquests factors que estem explicant, la majoria ni es veuen, ni s'escolten, ni oloren, ni pràcticament els puc tocar. És a dir, és entrar en una mirada d'alguna que a priori sembla com invisible, però que sabem que hem de veure com fer-los visibles en cada part del procés per evitar-los, ficar-los als espais interiors. És un camp una mica ampli,
perquè s'han de tenir en compte molts factors. I aquí tornem al mateix, que això seria un camp multidisciplinar, en què evidentment vosaltres teniu un paper superimportant, però també tot el camp de la salut entronca en veure, perquè clar, no totes les persones els afecta de la mateixa manera, dependrà de quant de temps estan, de quin tipus de factor, de com aquests factors es combinen entre ells, de quina és la sensibilitat personal de cadascú, de quina és la dosi, o sigui, hi ha molts factors i aquesta fletxa no la podem fer, no podem fer causa-efecte. O sigui, quan tens una persona que té aquests símptomes no pots dir, sí, això és la pintura que acabes de posar, però has d'investigar, la causa-efecte és molt complicat. El que sí que està clar és que hem de pensar sempre en una població amb la més sensible. Si feu edificis pensant en la població més sensible, encertareu, perquè servirà per totes les altres persones. Quan parlem de la població més sensible, estem parlant directament de nens i de la gent més jove, que són els organismes biològicament que els afecten més tots aquests factors. Clar, en una casa, doncs ja veieu, podem tenir temes des d'humitats que dius, bueno, aquesta es veu molt clar, aquesta humitat o una condensació, això es veu molt clar, no sempre es veu molt clar, no sempre tenim aquesta imatge. Hi ha vegades que no tenim aquesta imatge perquè són les micotoxines que es van creant, són submicroscòpiques i tu tens persones que tenen problemes respiratoris, problemes d'asma, problemes que no dormen bé i no saps realment, per exemple, que és que han fet un canvi de la fusteria perquè ara anem cap a eficiència energètica, els han recomanat això, però ningú els ha explicat com això intervé en tot l'embolcall, només aquesta petita actuació, i com si l'execució no és l'adequada pot crear aquest tipus de problemàtica. O sigui, arreglem una cosa però produïm un altre tipus de problema, que aquí es veu molt clar però no sempre la visió és aquesta. O per exemple, jo aquí he posat uns contralaminats, però el tema de la fusta. El tema de la fusta què vol dir? El tema dels materials que considerem naturals i que d'alguna forma donem com per establert que són la millor opció, però en canvi no coneixem quin és el comportament d'aquests materials respecte als altres materials amb els que els combinarem, primer, respecte a l'electroclima, a tot el que farem d'instal·lacions, i per tant és veritat que estem treballant amb uns materials que podem fer l'anàlisi del cicle de vida, podem veure les emissions, podem veure un comportament que és molt interessant i aniríem per aquesta via, però en canvi ens deixem tota una part de la salut i són persones que tenen... I dius, però com pot ser si m'he fet una casa molt saludable i molt natural perquè és de fusta? Doncs perquè no has considerat el comportament d'aquest material en relació a tota una sèrie d'aspectes i estàs tenint aquest tipus de problemes. L'electroclima aquí el veieu relacionat amb aquest dormitori, que veieu tot el que us ve de fora, que clar que hi ha una torre, però que no cal que sigui això, pot ser exactament la instal·lació elèctrica que passa pel capçal de tots els dormitoris. Quan un entén com funciona el camp elèctric i com funciona la tensió elèctrica, evidentment seguirem fent edificis que estiguin tecnificats, però l'execució la variarem. Farem una execució que permeti que no estiguem exposats de forma continuada a aquests electrons i a aquests camps elèctrics o magnètics. I amb això millorem molt el benestar, el confort, la salut, en aquest cas el descans. Per tant, és una mirada en la qual, torno a l'inici, quan parlàvem de la biohabitabilitat, que aplicarem tot el que hem d'aplicar, evidentment, però sempre pensant en l'edifici com una tercera pell. I quan dic una tercera pell vol dir que tinguem en compte la biologia humana. Igual que funciona la primera pell, igual que funciona la segona pell, que tots sabeu, depèn quins materials us poseu a la segona pell a la roba, teniu un tipus de confort o no teniu un tipus de confort, ja ho sabeu, ja ho coneixem, doncs el mateix ens passa amb la tercera pell. Pensar-la sempre en com afectarà en els nostres sistemes biològics. I aquest concepte ens ajuda molt a no incorporar materials o associacions de materials que a la llarga ens puguin donar problemàtica. Perquè en medicina ens representem, com ja ho veieu, com un barrilete, com un contenedor. Això seria el nostre cos. Què vol dir? Doncs que de forma natural estem exposats cada dia, ara, a molts factors diversos, físics, químics i biològics, moltíssims a la vegada. El nostre cos té la capacitat de regulació. Tots tenim una capacitat de regular amb tots els agents. Aquesta aixeta, que veieu que dalt de l'aixeta he posat factors de regulació casa, tenir una casa o un edifici saludable, seria com la primera, aquest entorn, aquesta tercera pell, és la primera vàlvula de l'aixeta. Si jo puc regular-la i dic en una casa en la qual he incorporat factors de risc, estic bé. Estic bé vol dir em passa això. Estic en tot un entorn que estan tots els factors perquè evidentment no viurem en una bombolla, que
clar, i tindrem cases tecnificades, i tindrem cases modernes, i farem, doncs ara anirem veient què farem, però no fa que es desbordi, que és el que aquesta imatge representa. El desbord és quan apareixen els símptomes de salut perquè el cos diu prou. I no els símptomes de salut adversos relacionats amb l'edifici amb el que vaig a treballar o amb l'edifici amb el que vaig a viure cada dia. Per tant, aquesta és la idea. Anem a veure com fem un ambient, un espai interior, en aquest cas, doncs que malgrat tinc que estar connectada, tinc que tenir electricitat, tinc que tenir totes les prestacions, evidentment, que volem tenir, però com les fem, com les implementem, quines mesures i quines opcions diem, perquè en el dia a dia no acabin desestabilitzant l'organisme i el facin arribar a petar. I tindrem en compte totes les vies d'exposició, absolutament totes. Des de com un material, per exemple, em pot afectar per contacte, com em pot afectar per ingestió o com em pot afectar per inhalació. He dit un material com puc dir qualsevol de les coses o de les estructures que introduïu a l'espai. Clar, suposo que per inhalació ho teniu molt clar, no? Poseu un material d'acabat, pot ser una pintura o pot ser qualsevol altre, i sabeu que no és estable i que està format per compostos químics que molts són volàtils i tenen la capacitat d'escapar-se del material, passar l'aire i tu el respires. De la mateixa manera que respires, allò entra dins del teu cos. Depèn de quin tipus de substàncies siguin, faran un efecte inocu o faran un efecte no tan inocu en el teu organisme. Aquest és un punt, la inhalació. El contacte també, estem en contacte amb els materials i els toquem. Però la ingestió moltes persones no la tenen en compte, perquè donem per sentat que no mengem directament un material de construcció. Però clar, això no és així. Quan un fa, per exemple, una guarderia o una llar d'infants, ha de saber que els nens no només ho toquen tot, sinó que es posen les mans a la boca, rasquen les parets i aquest petit pols que els queda de la paret va a la boca. Això, hi ha alguns casos de nens que han tingut problemes de salut perquè al cap de setmana o divendres els nens quan se'n van a casa pinten la guarderia, es considera que en un parell de dies hem ventilat i el dilluns tornem i per l'aire que hi ha i pel fet aquest de tocar i de portar-ho tot a la boca acaben tenint problemes seriosos de salut. Hi ha casos, es poden estudiar, no us he posat exemples avui, però vull dir que tingueu en compte, per això us dic de la població sensible. Quan sempre que dissenyeu, penseu sempre que ho esteu fent, ja sé que tenim totes les normes de seguretat, però aquesta seria una més. Què poso? Qui estarà en contacte amb aquests materials i com podran acabar aquests materials a dins del cos? Això també és un tema que us ajudarà a veure. Per què t'afecta? Perquè heu de considerar, insisteixo, tots els grups de risc. Des de les embarassades, que són, avui no us ho explicaré massa ampli, però com molts dels materials afecten, moltes de les substàncies, justament tenen la capacitat d'afectar el procés d'ontogènesi, de la formació de quan ens estem formant, per tant les embarassades són un grup de risc important. Els nens petits, ja ha quedat clar, i tota la infància. I després persones que ja han perdut la tolerància als factors aquests ambientals que nosaltres diríem, nosaltres ens podríem denominar, fem així, població normal, no? És a dir, estem aquí i aparentment no ens afecta. Doncs hi ha persones que no podrien estar aquí perquè un ambient poc controlat les afectaria. Això, fixeu-vos que abans us he posat pastilletes de colors, de molts colors diferents i molt aleatori. Vol dir, cada dia estem exposats a moltes dosis de diferents materials i diferents camps i acústica i il·luminació diferents i tots més o menys mantenim l'equilibri, no? Diem, bueno, no ens passa res. Però arriba un moment que és aquesta fletxa que els grups més sensibles perden la tolerància. En medicina, quan diem perd la tolerància, vol dir que apareix la malaltia. I la persona reacciona, mireu a dalt com si tingués moltes fitxetes, és a dir, com si l'exposició fos molt alta, com si fos una exposició aguda. Per això, molts dels edificis que s'estan construint, com que tenen molts d'aquests factors que no s'han tingut en compte, fa que les persones reaccionin com si hi hagués algun factor molt gran que els desestabilitzi, quan en realitat és una suma de dosis baixes. I això és molt important i és una de les últimes coneixements que s'ha anat adquirint en els últims anys. És a dir, les dosis que es consideren actualment en la normativa com a baixes, hi ha una part de la població que els hi resulta problemàtica i que apareixen símptomes adversos de salut. Per tant, et fa reflexionar què podem fer per anar minimitzant aquestes dosis baixes. I aquí és on entro amb que, clar, quan tens fet com una mica de preàmbul, l'arquitectura seria com una balança entre el que jo vull construir i com garantir la qualitat de l'ambient interior.
I aquest és la fórmula. És a dir, tot el que faré anirà en funció de com garanteixo que la qualitat de l'ambient interior sigui realment biòtica, pensant en els organismes i els sistemes biològics. I aquí jo sempre dic un pas més, perquè evidentment complirem tot el que hem de complir, des del Codi Tècnic de l'Edificació fins a totes les normes normatives i de més, és a dir, però les complirem tant que inclús les rebaixarem. I per això ens anem cap a l'altre cantó a buscar referències, que moltes, la majoria arriben a nivell europeu, que ens estan, no són normatives, són suggerències, no? De dir, doncs mireu, ens hem donat compte d'això, que les dosis baixes estan afectant. Per tant, els arquitectes, ara ja veurem alguna que va per vosaltres, és a dir, els arquitectes, ja podeu començar a tenir en compte això, qui vulgui, perquè clar, no ens obliguen, no? O buscar grups científics com el de Bioiniciative, que són recopilacions d'investigacions científiques, en aquest cas, que ens expliquen com tota la tecnologia pot afectar la salut amb aquesta exposició del dia a dia i, per tant, no posarem tecnologia, evidentment que la posarem, però anem a veure quins sistemes d'implementar-la són més bons i més saludables perquè cada dia estiguem exposats. O ens anirem a normes com la biologia alemana, que tenen com uns antecedents que porten bastants anys per davant nostre, coneixen molt bé com es comporten determinats materials o determinades estructures i sempre buscar aquests referents que van un pas més enllà de tot el que són les normatives i que ens ajuden a anar, jo li dic promoure. A mi no m'agrada, perquè a mi m'agrada el promoure. És a dir, si jo faig un edifici i jo sé tot això, tinc de fer un edifici perquè això no passi. És promoure salut als edificis i vosaltres com a professionals sou agents o podeu ser agents de salut, pensant que allà cabran 20 persones i creant un espai interior molt saludable. Això és una mica la línia de la biodiversitat. És a dir, tenir en compte des del moment que rehabilites, dissenyes i construeixes aquest vector salut. En qualsevol actuació que feu, pregunteu-vos com afecta això a la salut i veureu com si feu aquest exercici, tot el que aneu fent són petits passos que ajudaran a crear aquesta tercera pell que vagi molt en sintonia amb els nostres sistemes biològics i per tant no es queixin. No es queixin, és a dir, que no apareguin les malalties. Clar, tot això està molt bé, a la vegada anem avançant cap a altres camins. I ara, per exemple, estem en el camí de l'eficiència energètica i d'aquí un parell d'anys tindrem que tenir tot l'ENZET posat en marxa. Jo faig una mirada, us he portat una mirada cap a Europa. Una mirada cap a Europa de què fan ells, perquè sempre ells han començat abans que nosaltres. Per què? Van començar abans que nosaltres, sempre és el mateix, per obligació. És a dir, Alemanya, per exemple, és un país que als anys 70 va tenir una onada de fred molt important i va ser com un dels pioners en començar a arribar als edificis, a començar a fer edificis més estancs i més hermètics. Les conclusions després d'aquestes actuacions es recullen en molts papers científics i jo us he portat un que m'ha agradat especialment perquè és aquest dossier de constructors, que és un dossier francès, que fa una anàlisi de com tractem la qualitat de l'aire interior i com ho fem. Miris per on miris a nivell d'Europa, tots els països han passat per tenir edificis que tenen aquesta mala qualitat de l'ambient interior. Especialment, des que s'han començat, des dels anys 70, que es va començar amb els processos de tancar una mica, no arribar als nivells que hem d'arribar, tancar una mica els edificis, actuant a nivell de rehabilitació, això ja vam veure que si ho fèiem només així, considerant això sense pensar com afecta la salut, doncs ja sabem que va crear molts problemes d'humitat, de mos, i que els sistemes de ventilació encara no estan ajustats per evitar tot aquest tipus de problemàtiques de salut. Se'n va una mica més cap allà, també passa per Suècia, i diu, a Suècia, als anys 70 van fer una campanya molt important d'aïllament energètic. Mireu que estem parlant dels anys 70, o sigui, ja fa temps que sabem que això funciona així. Imagineu-vos el que els va passar. Això està publicat. 1 milió de persones van desenvolupar problemes respiratoris, un 25% de la població va tenir asma i un 40% dels nens al·lèrgics hipersensibles. Amb algo tan senzill com tancar una miqueta, estem parlant als anys 70, no estàvem pensant en edificis zero, ni nuls, ni que ens donin energia, no, senzillament això. És a dir, tenim prou dades per saber que si no ho fem tot d'una forma completa, si no pensem ara en aquests moments que són crucials d'aplicar l'eficiència energètica considerant com afecta cada un dels passos amb la salut, doncs jo sempre dic, perdoneu, tindrem més feina. Com sempre anem fent passets
i després ens vindran tots aquests problemes que ja sabem quins són, perquè els han passat, i tindrem més feina. A Alemanya el mateix, tenim des de la crisi dels 90 que us explicava, al 90, de fer una mica d'estancaitat, problemes de CO2 a les escoles, el mateix de les comunicacions dels morts són clàssics, i França, que té un institut, una agència nacional de seguretat sanitària, estudia molt la qualitat de l'ambient interior en edificis en construcció, fa números. Fa números i diu, mira, tot això, aquest cost de fer edificis d'aquesta forma que fan que les persones tinguin aquests problemes, ens costa a l'any uns 19 milions d'euros. Fa un parell d'anys a Madrid es va presentar la guia de la qualitat de l'aire interior, la que vaig participar en un capítol, us la podeu baixar a internet, si poseu FINERCOM, la guia de qualitat de l'aire, ho trobareu. Un dels moments que hi havia deia que aquí a Espanya la comptabilitat tota la península seria uns 14 milions d'euros. Ens estalviem de no tenir en compte aquesta mirada de la salut, afecta a nivell sanitari, el cost anirà a efecte a nivell sanitari i aquests edificis hauran d'acabar igualment sent reformats, remodelats o tenint en compte tota aquesta problemàtica que estem generant, perquè no podem viure en aquestes condicions. Per tant, jo us poso això perquè reflexionem. Ja tenim prou dades de com l'eficiència energètica. Tenim més dades. Si us porto aquestes fotos, podríeu apuntar qualsevol altra foto de més edificis, no és que aquests estiguin més estigmatitzats o no. La qualitat de l'aire interior respecte a altres tipus de problemàtica que tampoc es tenen en compte, el codi tècnic, per exemple, les normatives d'obligat compliment, tenen a veure amb la qualitat de l'ambient interior respecte a l'electroclima. És a dir, com aquestes instal·lacions que creiem són necessàries afecten a les persones. Això és un aspecte que es ve treballant des de la habitabilitat i des de dos professionals arquitectes que fan una construcció des de fa 25 anys, que evidentment està contemplat dins de la pràctica habitual dels arquitectes. El 2007, som molt joves, no sé si aquest procés l'heu seguit o no, això és diaris, ara us portaré diaris, no anem de ciència, anem de la premsa. Va sortir l'edifici de Bas Natural com un edifici que ha acabat d'estrenar, pioner, sembla que és un gabinet d'arquitectes molt important, no només aquí, sinó a nivell internacional, i després d'estrenar-lo hi havia 150, després van acabar 190 treballadors afectats d'una alteració que es considerava novedosa en aquell moment i que es deia l'hipotròfia, o es diu l'hipotròfia semicircular. I això ho produeix l'edifici. I què podem fer? Què és això? Aquí veieu unes cames d'una dona, perquè afecta principalment a les dones, un 80% afecta a les dones, i no sé si ho podeu veure perquè hi ha molta llum, però veieu que hi ha una ratlla a nivell de la cuixa? Veieu que hi ha com una ratlla? Doncs és una pèrdua del teixit adipós, del greix, de les zones del cos que estan més en contacte amb els materials. No vol dir que els toquis. Jo imagineu que jo treballo tot el dia, l'alçada, que són uns 30 centímetres la cadira respecte a la taula, les cuixes estan més a prop del material. Les mans també estarien sobre el material, vull dir, totes aquelles parts que no cal que estiguin en contacte, insisteixo, perquè en aquest cas les cuixes no toquen. Com pot ser que si no toca el material perdi el teixit adipós d'aquesta forma? A partir d'aquí es comença a investigar. Es troba que a nivell europeu, el mateix hi ha referències d'una seu d'un banc, que hi van haver molts casos i van començar a estudiar. Es troben que això està relacionat amb la qualitat de l'ambient interior, principalment amb el tipus de materials que posem, d'acabats, que són materials sintètics, la majoria, amb la humitat relativa que tenim a l'interior i amb tota la part, tots els cablejats, els camps elèctrics i els camps magnètics, electromagnètics, que hi ha al voltant de l'espai en el que de forma habitual estem treballant. O sigui que pel fet de jo venir cada dia aquí a fer la meva feina, m'acaba apareixent un tipus de patologia com aquesta. Això continua sent del diari l'esquema, l'altre no, l'altre és un estudi que vam fer nosaltres amb una seu d'un banc molt important de Catalunya. El diari t'explica el que tens que fer. Si ho sap el diari, per què no ho posen al codi tècnic? Perquè no us ho expliquen a vosaltres en facultat, no? Això és del diari. T'explica el que això és totes aquelles parts del cos que estan molt a prop dels materials, que compleixen això, que són materials més sintètics, i veieu que aquí, per exemple, el cablejat està parteix un terrat tècnic. Us t'explico, un terrat tècnic és la majoria d'oficines compleixen aquests requisits. Evidentment que n'hi ha que no tenen terrat tècnic, però moltes d'elles. Per tant, tota l'aproximació del cos de les persones a dosis que entren dins de la normativa, vull que quedi molt clar, tot el que estic explicant,
Els arquitectes ho han fet bé, entra dins de la normativa. Passa que no sabien que això li faltava. I ho saben ara que apareixen tots aquests casos. Clar, jo dic, des de l'any 2007, que aquí, a casa nostra, es va posar palès fins al 2018, que han passat 11 anys, jo no sé quantes vegades ha canviat el codi tècnic, però potser que a mi em sap greu quan veig arquitectes que encara no saben que això existeix i sobretot em sap greu que es continuen fent edificis com ara veurem que tenen aquesta problemàtica amb la informació, que és poqueta, però Déu-n'hi-do la que tenim. Dic que és poqueta perquè la recerca encara no ha resolt quina és l'etiologia. És a dir, sabem que és el pool dels camps elèctrics magnètics, materials sintètics i la humitat molt baixa, però encara no sabem exactament com afecta a nivell de les cèl·lules perquè el mecanisme es produeixi i funcioni. Clar, això és un exemple, veieu que el cablejat per aquí, quan va colar la seva RAM, nosaltres ja l'edifici super ben fet i després la gent instal·la i fica el carregador mòbil, no sé què, l'humidificador, l'hòstia fred i es fiquen allà com es diu, l'estofeta particular, és a dir, hi ha una part de manteniment i humidificador. Però hi ha una part vostra que sí que podeu fer si coneixeu tot aquest tipus de sistemes. Perquè això té que veure amb fer una bona pressió de terra, té que veure amb que tots els materials que vosaltres poseu tinguin una bona conducció presa de terra. O sigui, vosaltres podeu fer molt per evitar aquest tipus de patologia. Us deia, sabem tot això, a part d'aquest edifici, se n'han fet molts. De fet, la Generalitat, Salut Pública, van actuar de forma molt ràpida el 2007. Busqueu per internet protocol de l'hipotròfia circular de la Generalitat de Catalunya i trobareu 3 fulletes de l'estudi que va fer la Generalitat que us explicarà a vosaltres el que teniu que tenir en compte. Clar, jo penso, això hauria d'estar ficat en un altre lloc, no? No circulant per internet. Per què? Perquè ens passen coses com aquestes. Sabeu que a l'Eixample de Barcelona es va fer aquest edifici que inclou carrer Urgell, guarderia, llar d'infants i biblioteca. Després, el 2011, premsa, obrirà aquest nou, s'està fent aquest edifici, obrirà aquest edifici i després que ho fan. El 2012, del maig al març, en 9 mesos, diu la nova biblioteca d'Urgell causa hipocàulia. Per tant, en pocs mesos, les persones que van treballar de forma habitual ja tenien aquesta problemàtica. Al desembre, ja t'està dient que la flamant biblioteca d'Urgell tanca per repetits casos de l'hipotròfia. Imagineu-vos un arquitecte que pot significar que el teu edifici arribi a un límit que uns mesos després el tinguem de tancar per veure com ho solucionem i una miqueta després, perquè això era el desembre del 2012, l'abril del 2013 tanquem la guarderia perquè hi ha casos de nens amb hipotròfia. Això, el tema aquest de la guarderia, això és novedós. És la primera vegada que s'associa amb nens en població infantil. Tota la bibliografia que hi ha de l'hipotròfia és per adults, per gent gran, i majoritàriament hi han quedat dones. Per què? Pel nostre sistema hormonal, pel nostre sistema biològic, que ens afecta més que no és en la biologia masculina. És un tema de biologia. Després, ensenyo això per dir, ja en sabem una miqueta com per poder fer perquè això no passi. Per tant, alguna cosa està passant i per mi el que està passant és que no arriba a qui té que arribar. I que té que arribar a vosaltres. Això no us ve teniu... Per això us deia, felicitats per aquesta mirada que teniu més oberta i d'avançar-vos a voler saber més, però que això entenc que hauria d'estar dins del programa docent, perquè en definitiva sou vosaltres que teniu que saber com executar per evitar aquest tipus de problemes. Tornem al diari. El diari ens diu, què afavoreix l'hipotròfia? Doncs els materials que fan càrregues electrostàtiques, una humitat eficient, tot el que ens baixa a partir del 40%. Sabeu que la humitat pot estar entre el 40 i el 60. El 40 és massa just, no programeu mai, o sigui, no dissenyeu perquè quedarà el 40, perquè només que es mogui una miqueta arribarà al 39-38, suficient perquè apareguin aquest tipus de casos. Per tant, acostem-nos sempre quan dissenyem més cap al 50. I tot el tema de radiacions. Com s'evita? Evitant els materials electrostàtics, una correcta ionització de l'aire i fer unes bones conduccions de presa de terra. I ara em direu, no, si nosaltres ja fem preses de terra, o ja ens han explicat que hem de fer preses de terra. Tot el que sigui metàl·lic s'ha de derivar a presa de terra. Per tant, no només l'edifici, no només tot el mallàs, sinó una taula que és metàl·lica. Tenim en compte, insisteixo, heu d'aprendre a saber cada material que poseu, quin comportament tindrà amb la resta de materials o d'instal·lacions amb les que estaran en compte.
Per tant, no només l'edifici, no només tot el mallàs, no només tal, sinó una taula que és metàl·lica, tenint en compte, insisteixo, heu d'aprendre a saber cada material que poseu quin comportament tindrà amb la resta de materials o d'instal·lacions amb les que estaran envoltats. I així podreu posar les opcions necessàries perquè el comportament sigui el que vosaltres voleu, que és que sigui el més òptim pel teu organisme, que no li creï aquest tipus de problemes. Això que hem vist a l'oficina, nosaltres ja ho coneixíem, i quan dic nosaltres vol dir les persones professionals que treballen en la salut de l'hàbitat, ja ho coneixíem a casa, als dormitoris. O sigui, teníem molt clar com persones que per dormir cada dia al vespre anem a dormir, no anem a descansar. Biològicament anem a reparar. O sigui, al vespre es posen en marxa tota una sèrie de funcions, cada dia no es posen en marxa, estan dormides, i és el que aprofita l'organisme per posar en marxa tota una sèrie d'hormones, de sistemes de neteja, de sistemes de reparació cel·lular, que justament per això està fet la nit. Si tenim factors ambientals externs que estan intercedint amb aquestes funcions que hem de fer, no les fem. O les fem d'una manera molt menys òptima. I això fa que a la llarga, i depèn, insisteixo, de cada persona, de la seva genètica, de si es cuida o no es cuida, si menja millor o pitjor, del que fa exercici, del que fuma, la salut és multifactorial, pot acabar apareixent problemes de salut. Això seria una foto d'això que dèiem que no veiem. Segur que vosaltres dieu, doncs jo tinc un radiodespertador, ara jo tinc una lampareta i un radiador i deixo tota la nit connectat a l'ordinador perquè així es descarrega aquella pel·lícula o aquell programa o no sé què. Doncs això que no veiem, que ho podíem veure, ho podíem fer visible amb un equip que t'ho mesura i pita no li veus que hi ha això, és una mica la idea. La idea és que aquest espai on nosaltres anem a reparar estigui lliure, que no li arribin aquest tipus de radiacions. I aquest és un estudi molt xulo que es va fer aquí a Espanya, a la Universitat de Granada, amb l'equip del doctor Acuña, que treballa amb els camps electromagnètics, i va demanar voluntaris com vosaltres, que estaven estudiant, i es van passar 30 dies dormint en una habitació que estava totalment pantallada i com molt controlada amb tot el que era l'ambient interior, els camps elèctrics, els camps magnètics. Van treure extracció de sang abans de començar i després quan es va acabar. I es va veure com es feia aquesta regeneració òptima, com pujaven tots els nivells de substàncies i proteïnes i tota la bioquímica que té a veure amb els sistemes de l'estrès oxidatiu, com millorava la salut d'aquestes persones, o sigui, que ajudaven. Per tant, això us he posat aquest perquè és molt nostre, però hi ha molts més estudis que mostren aquesta idea de que els interiors tenen que ajudar. Això és el que ens passa al vespre d'una forma molt sintètica. Al vespre quan anem a dormir, es posa en marxa una glàndula que de dia dorm, es desperta, que és la pineal, i comença a produir una hormona que és molt important per tots els processos biològics que es diu melatonina. I aquí teniu què li passa a la melatonina, hem de fer pics molt grans de producció al vespre quan estem a les fosques, té a veure amb la cronobiologia. Quan per la llum del sol, o sigui, quan el camp electromagnètic del sol arriba a la nostra retina, passa el nucli supraquiasmàtic i el cervell diu, és de dia, no produeixo. Quan se'n va al sol, no li arriba la informació d'un altre tipus d'espectre electromagnètic i la pineal diu, ja és de nit, comença a produir. Molt bé. Això és el que tindria que fer una pineal si nosaltres féssim edificis òptims, que seria la vermelleta. És produir un pic molt gran des de 9-10 del vespre fins a les 6 de la matí. El vespre estaria produint a tope. Això, aquest estudi està fet amb què passa si estem envoltats de camps electromagnètics, que és el normal en qualsevol edifici que no s'ha tingut en consideració. Doncs que dormim, sí, i ens llevem i aparentment no passa res, però fem molta menys dosis i això a la llarga pot portar problemes. Per tant, el tema aquest de la pineal, de la melatonina, es coneix superbé i se sap. I la bona notícia és que les opcions perquè vosaltres apliqueu unes instal·lacions que això no es produeixi són fàcils. Una d'elles és aquesta, allunyar les fonts d'on la persona té que estar més en exposició. No sempre es poden fer factors de distància, però hi ha altres mecanismes per poder fer. Us recomano que busqueu per internet l'Slow Energy, que és una associació que es va crear del grup de Zener, que abans el Diego ha passat que la col·laboració del PASSIF col·laborava els de Zener amb vosaltres. Doncs el Soto, el Jesús Soto, va tenir una iniciativa molt xula i ha fet aquesta, és com un llibret petitó, que el podeu baixar, és un PDF, que t'explica com millorar l'eficiència energètica dels edificis. No faig res, a casa meva no puc fer cap tipus de rehabilitació, bé, puc fer una mínima rehabilitació, puc fer una rehabilitació més gran, no? I també té tot en compte els camps electromagnètics. Vam fer la col·laboració, va quedar una cosa molt xula, i allà aquests dibuixos són d'aquest llibret i els podeu, ja us dic, allà podeu tenir la informació molt... Doncs des de fer un factor de distància
com implementar tota una sèrie, que no us dona temps de parlar, però a nivell de fer una instal·lació, el que es diuen instal·lacions biocompatibles. I quan abans us he dit, això ho posem en pràctica des de fa molts anys, però ja hi ha com veus que arriben d'Europa que diuen que això va per aquí i parla de vosaltres. Aquesta és una resolució de la 1815-2011 del Parlament Europeu, de l'Assemblea del Parlament Europeu, que si us fixeu, el punt 8.4 va cap a vosaltres. Uns els que feu urbanisme, i diu s'han de prendre mesures a la planificació urbana que requereixen la distància de seguretat, això ho hem dit, de les línies d'alta tensió i altres instal·lacions elèctriques a les vivendes, als edificis. Clar, pot ser una línia d'alta tensió, pot ser la comesa que passa per la cera, o pot ser l'ET que posareu al costat. Tot està dins el sac de generador de camps electromagnètics, o pot ser l'ascensor i el motor de l'ascensor. I el segon també, aquí sí que directament, diu aplicar normes de seguretat estrictes en el que té a veure l'impacte sanitari de les instal·lacions elèctriques a les cases noves. Doncs donen per entès que si ja tenim tota aquesta informació, cada vegada que es farà una obra nova o cada vegada que es fa una rehabilitació i s'ha de canviar la instal·lació, doncs tindrem en compte totes aquestes mesures per fer una instal·lació que tinguem totes les prestacions, sempre dic el mateix, perquè sembla que quan parlem d'això ja, evidentment, no, totes les prestacions sense tenir aquesta exposició crònica de dosis baixes continuada al llarg. Qui vulgui molts estudis científics, qui vulgui llegir molt, qui vulgui tenir molta bibliografia, que entri dins d'aquests portals que són els de Via Iniciativa Report, que hi ha el del 2007 i el del 2012, i aquí es podrà fer un far de llegir, un far de veure això, com tot això que expliquem té una base, encara que a nivell científic i a nivell polític no es posin d'acord en com hem de tirar endavant. I de fet, els científics més desperts estan així com el que fan és anar fent crides internacionals any rere any, i l'any passat aquí a Madrid es va fer la primera crida internacional aquí, que no s'havia fet cap, amb científics que alertaven una mica, aquesta no és la crida, és una altra, però tots van en la mateixa línia, alerten a les Nacions Unides i a l'OMS de que hi ha símptomes de salut que tenen a veure amb aquestes dosis baixes, que els dintells de percepció biològica són molt més baixos que els de les normatives, que es poden fer edificis amb dintells més baixos i que s'haurien de posar en marxa veient aquesta evidència de que la població sensible cau malalta. Per tant, per què no fem edificis que siguin més amables per tots, els que són per tots, perquè nosaltres ara he fet així, dic som la població normal i ho faig així sempre, perquè vol dir que encara el cos no s'ha queixat, que no sé si demà es queixarà o no, no ho sabem. Això són idees de com fer instal·lacions biocompatibles que no entraríem. Més temes. Us he parlat del tema de l'eficiència energètica i el tema de l'eficiència energètica, que va molt lligat amb la qualitat de l'ambient interior, té molt a veure amb els materials. O sigui, hi ha els estudis que tenim dels anys 70 i dels anys 90 i no us he portat els últims papers, però em fas senyal de temps? No, però sí. No te l'estava fent, però ja... Però ja toca. Vale. Com, per exemple, els edificis que estan fent amb sistemes passius, com depèn molt els materials que es col·loquen a l'espai interior, donen un tipus de problemàtica de salut o no en tenen. És a dir, si pensem en tancar els edificis perquè aquest edifici no pugui tenir cap intercanvi i només pensem que ens salvaran els sistemes de renovació, quan sabem que tota l'evidència que tenim fins ara no és suficient, hem de donar un pas més. Per tant, tot el tema de l'eficiència energètica, i especialment l'eficiència energètica que arriba a uns límits com el pàssiv, tindria que anar associada a un canvi de xip de materials que no incorporin substàncies químiques nocives a l'interior de l'espai interior. Per sentit comú i per la bibliografia que tenim, fixeu-vos, jo us explico. A nivell de substàncies tòxiques, científicament es coneix molt poc. I només es coneix de substàncies aïllades. Per exemple, sabem que el formaldehid és cancerigen. Això ens ho diu l'IARC, l'Agència Internacional d'Estudis sobre el Càncer, l'ha analitzat i el formaldehid està al grup 1, que vol dir cancerigen. El formaldehid el coneixeu tots, perquè és aquesta olor que diem de nou, aquesta olor picant, intensa, quan entres en un edifici nou, en un cotxe nou, o entres en un lloc que anava a dir un xino, aquest edifici intens, ja molt formal. Ja sabem, evidentment es comercialitza a dosis més baixes, però sabem que tal. Però clar, no estem només exposats al formaldehid
no estem exposant només el benzè d'una pintura o el xilè, no estem només exposats a les urees formaldehid, als contraxapats de les taules. Estem exposats a un còctel que té a veure amb tots els materials de construcció i amb tot el manteniment que fem diàriament de l'edifici. Jo he posat l'últim estudi que he trobat, l'últim, perquè aquest últim estudi per mi resumeix una mica el que intento explicar en aquest llibre, que no són tan clars com aquests. Un estudi del Science, això ja no és la premsa es fa ressò, però és un estudi del Science. Fixeu-vos el que diu. Les emissions dels productes de la llar, com els perfums i les pintures, rivalitzen amb la pol·lució dels cotxes. És un estudi que està fet a Los Angeles i que mostra com, insisteixo en la línia de l'EPA i en la línia del que hem parlat de l'OMS, com la qualitat de l'ambient interior dels edificis està molt més contaminada que l'exterior i com té a veure amb els compostos volàtils que estan presents, amb els perfums, els desodorants, els xampús, els adhesius, les pintures, tots els materials de construcció, ja sabem. Per tant, tenim un tema molt clar. I com és més important ja, insisteixo, per què? Per el que hem dit al principi, per temps d'exposició, ens passem més hores dins de casa que al carrer. Per tant, qualsevol pull d'aquests tòxics que tindrem donarà més problemàtica. I això, no podem dir que no hi ha una raó per preocupar-se, això ho diu el senyor Roca, que és el director tècnic del laboratori del Centre de Medi Ambient de la Politècnica, de l'UPC de Catalunya, i diu això, les persones que s'han de preocupar són aquelles que viuen en cases amb una alta emissió de materials constructius, primer, i que reben un impacte més gran a causa del manteniment, que el manteniment aniria amb els productes que tu uses per netejar-la o per tal. Comença a ser un problema, comença a ser ja molt visible la problemàtica associada amb posar determinats productes. Per tant, si tanquem més els edificis, assegurem-nos que el que posarem a dintre no ens perjudicarà. I aquest ja també és un que es fa ressò a la premsa, però és un últim que està fet a la Universitat de Bergen, que el manteniment, que aquí també tindríem que tenir una bona guia de com mantenir els edificis, perquè poden ser molt ecològics i molt bioconstruïts i tal, però si les persones que hi viuen no estan en sintonia, tindran problemes. I dius, l'arquitecte ha introduït productes? No, els introdueixes tu cada dia. O sigui, nosaltres netegem les cases de bitxets, de microorganismes, i les embrutem de substàncies químiques diàriament. Bueno, jo no netegem diàriament, direu, bueno, doncs cada setmana o cada 15 dies, però és una incorporació sistemàtica de forma recurrent de substàncies tòxiques. I l'últim estudi diu això, que netejar a casa teva fa tan mal pels pulmons com si fumessis 20 cigarrets cada dia. Doncs clar, aquests estudis, que són molt alarmants, l'únic que fan és confirmar una cosa que ja venim evidenciant en les últimes dècades de com la salut de les persones es veu marmada per tenir tots aquests compostos dels materials de construcció i derivats del manteniment. Per tant, aquí tot, jo només us he posat la pintura perquè després l'Antoni us parlarà de materials, però qualsevol petit gest que pugueu fer per minimitzar la introducció d'aquests compostos ajudarà a la qualitat de l'ambient interior. Per tant, aquí és veritat que és important conèixer què ens diu cada etiqueta, com minimitza cada cop, com minimitza metalls pesats. Hi ha tota una informació molt interessant perquè vosaltres, només veient l'etiqueta, sapigueu com anem. És veritat que estem avançant, això és una etiqueta obligatòria a França, que és un símil a la nostra d'eficiència energètica dels electrodomèstics, que sense ser expert en química orgànica, perquè és horrorós aprendre aquelles substàncies, si tinc una pintura, un acabat, un material de construcció, una taula, una catifa o qualsevol mobiliari o d'acabats, d'interior, tant d'interiorisme com de construcció, millor que tingui un A+ que no que tingui un C. Perquè això és l'etiqueta, vol dir això, que té menys emissivitat de formaldehid, d'una sèrie de compostos volàtils, que vosaltres teniu que començar a familiaritzar-vos amb l'última línia, que és els cops totals. Quedeu-vos amb les sigles TOBT, que vol dir compostos orgànics volàtils totals, o al revés VOX, perquè és de l'anglès, volàtil orgànic. Doncs només sapiguem això i aprendre-us que heu de buscar sempre els que minimitzin. Ja esteu fent moltíssim per les persones que viuran en aquest ambient. Clar, molts d'aquests materials, a més, porten tota una sèrie de substàncies que, a part de ser, quan parlem de plàstic, suposo que tots diem, bueno, això és un atemptat contra el planeta. Molt bé, però també per les espècies que viuen aquàtiques, no només per les argolles que veiem amb les tortugues i això, sinó per les micropartícules i per els microplàstics i les substàncies que emeten, que són disruptores endocrines i afecten el nostre organisme. Per tant, afecten les espècies animals i afecten les persones que tenen aquests materials dins de casa. Per tant, és una altra fórmula també d'aprendre tots els còdics i d'aprendre quins són els materials més eficients. Vaig ràpida perquè després si volem feu preguntes.
Un altre tema importantíssim. Els arquitectes tenen que tenir en compte on construeixen per minimitzar la radioactivitat a l'interior de l'edifici, que té a veure amb la inhalació de gas radó, que és la segona causa de mort per càncer de pulmons en persones no fumadores. Això està científicament 100% corroborat. Hi ha una normativa europea que s'ha obligat compliment. La transposició aquí s'ha allargat molt. Al febrer aquesta normativa a l'Eurotrop ja va arribar, però a dia d'avui encara no s'està utilitzant. Suposo que a vosaltres ningú us ha explicat a la facultat ni què és el gas radó, ni que existeix aquesta normativa, ni que serà d'obligat compliment amb edificis de rehabilitació i amb edificis de urani. És un altre exemple, i aquí no hi ha cap tipus de fissura, aquí tothom està d'acord, els científics estan d'acord tothom, que això és directament, i com l'edifici t'entra per les esquerdes, t'entra per l'aigua, pots estar afectat. I finalment, quan treballem també en salut, a part de tenir en compte l'acústica, la il·luminació i molts factors, treballem un tema que aquest sí que potser és menys conegut i costa més d'entendre, i ara en un segon no crec que el pugui explicar massa bé, però que si ara que esteu estudiant, segur que aquest llibre el teniu a les vostres mans, dia sí dia també, no ho sé si el feu servir o no, si no mireu-vos, aneu a la facultat, a la biblioteca i us el mireu i busqueu el capítol que parla de la biologia aplicada a la construcció i veureu que depèn quina edició, hi ha dues fulletes on hi ha 5 o n'hi ha una i alguna edició no el porta, que us explicarà un coneixement de com la ubicació, la radiació natural, a part del radon, poden influir en la salut de les persones, i també ho tenim en compte a l'hora de planejar i a l'hora d'ubicar els espais de màxima permanència per evitar problemàtiques de salut de les persones. Alguns dels exemples, jo n'he portat exemples, perquè sabia que m'enrotllaria amb això i no tenia temps, però sí que us porto podeu mirar per internet l'agenda de la construcció sostenible, en la que trobareu diferents edificis en els que s'ha aplicat criteris de biohabitabilitat, amb els que jo he participat. Un d'ells és la Sala EVA, que és una sala blanca, que està aquí a Barcelona. La Sala Blanca, EVA és un espai amb valor ambiental, l'he posat EVA, que seria això, espai amb valor ambiental, perquè està feta per persones molt sensibles i per tant s'ha treballat amb materials especials, amb apantallaments. Són persones amb sensibilitat clínica múltiple i això és una cooperativa d'advocats que quan reben les persones malaltes han fet la rehabilitació de l'edifici i van dir, doncs mira, faré un espai que sigui més amable perquè aquestes persones puguin estar i puguin consultar. Podeu veure l'exemple i també trobareu el banc de sang i de teixits en el qual veureu que hi ha una part que s'ha aplicat també criteris de biohabitabilitat i podeu consultar-ho amb la gent de la construcció sostenible. I com que sabia que esteu en aquesta fase d'estudiar, us he portat un llibre de l'última edició del Casa sense tòxics en el que d'alguna forma us expliquem tots aquests factors de com tenir en compte la salut en totes les àrees i totes les vessants a l'interior de la casa. Perquè jo dic reconeix i actua perquè penso que és així. Si no ho saps reconèixer, no pots actuar. Jo trobo lògic que es continuïn fent aquests tipus d'edificis que després surten al diari, encara que dic que em sap greu, perquè les persones que estan fent aquesta tasca no coneixen. Si et sapiguessin que fent les instal·lacions d'una manera la persona que està aquí no li passaria això, segur que les feien d'aquella manera. O sigui, no és res que el facis a propòsit. Però sí que és veritat que per mi falta aquest traspàs d'informació i especialment a la formació docent i en el moment que esteu estudiant. Com que em podreu fer preguntes, us deixo aquí i gràcies. Potser podem passar al temps Blanes i després no són preguntes per... Ens ha de sorprendre.